Anirem ràpid perquè potser també per els temps, per a intentar ajustar la ponència al temps que disposem. Jo vaig a parlar de bous al carrer i d'altres aspectes, sobretot del País Valencià. Veig que ha vingut gent del País Valencià també, de la nostra terra, sí, a veure del que parlem. Anem a parlar de bous al carrer i de molts aspectes del que són els usos d'animals per a espectacles en aquella terra, que és prou comuna. Bé, diuen que el País Valencià és la terra dels bous al carrer. Així teniu el mapa del que representa realment, així tenim gent que és més al sud que no té aquests problemes. Allí està l'epicentre realment de lo que representa. No és una realitat de tot el país, per molt que diguen, tampoc. L'epicentre són la zona nord, que també limita amb la zona de Terres de l'Ebre d'ací del Principat. Jo soc d'ací, estic així en el límit d'aquest epicentre. És una cosa quotidiana per a nosaltres, la vivim tots els dies. Jo soc d'un poble on se senten plorar els bous al carrer. Bé, l'última memòria que publica la Generalitat Valenciana ens diu que hi ha hagut 7.866 actes de linxaments de bous l'any 2014. 7.800. Els distribueixen en 2.454 jornades. Són 2.454 dies distribuïts per tots aquests llocs que estan pintats així. I en 284 termes. Tot això representa 284 termes municipals de 542 que té el País Valencià. Destacar de tots aquests actes d'abús i d'explotació d'aquests animals, 2.016 embolats, que són, després parlarem d'això, que són l'estrella, i sobretot 858 cerrils, salvatges, que diuen. Cerriles és en castellano, salvatges en valencià. Els salvatges són els oblidats, els negats permanentment per l'explotació de bous al carrer, perquè ells tenen una frase que sempre diuen que els bous al carrer mai maten bous. Els 858 salvatges moren, perquè són bous comprats a les ramaderies. Després parlarem d'això, i les ramaderies, ells diuen, després quan els preguntes, quan els dius, però tu mates els salvatges, i ells te diuen que venen de la ramaderia a consejo de muerte. És a dir, la ramaderia exigeix la mort de l'animal perquè és el seu negoci. És a dir, després d'explotar-los durant tot el dia, van a l'escorxador a morir. I ells diuen que no maten bous, però estan explotant-los constantment per a això. És aquesta. Nosaltres, jo, per a mi, que he viscut tota la vida enmig d'aquest ambient, també vivia, quan era molt xicotet, vivia en un espai que era just enfront d'uns, el que en aquella època deien uns recreativos. Eren els anys 80, ja tenim una edat. I jo, quan era xicotet, veia que representava, eren dos ambients totalment equivalents, perquè veies representats aquests personatges. Este és un dibuixant que ho ha expressat molt perfectament en una sèrie de dibuixos sobre el que representava això. Era l'exposició dels mascles que s'estaven exposant allí. Per a mi, els bous al carrer, quan era xicotet, jo pensava que eren els futbolins dels majors, eren aquestes persones més majors. Me portaven de xicotet, molt xicotet, a veure-los, a veure el que li estaven fent a aquells animals. I jo sempre veia aquesta equivalència entre aquell espai on estaven aquelles màquines en filera, que eren aquelles màquines arcade d'abans, sempre estaven ple aquells jocs, i ells feien les seues exposicions de masculinitat allí competint en aquelles màquines. Les xiques sempre estaven en la perifèria, com observant, esperant que ells també les agobiaren en qualsevol moment. En els bous al carrer també veus aquesta representació on ells salten a l'espai de joc, que és la zona de bous al carrer. Les dones estan en la perifèria, ocultes entre les barreres, amb els xiquets, perquè ells també s'han de mostrar cara també, han de mostrar la seva masculinitat, tenen els seus objectius de mostrar-se. Jo tinc un cunyat, totes les famílies passa, que és taurí, i allí passa sempre. I ell diu, sempre conta, és que jo tinc il·lusió de que la meva filla em veja córrer al bou. Que dius,
ja no pots, perquè aquesta panxa no te deixa, però no sé quina edat penses que estàs, però serà perillós. Però, en fi, jo sempre penso això, però ells tenen el seu propi objectiu i és una representació molt clara. El tema per anar més ràpid, anem a concentrar, el tema de les modalitats de bous al carrer, anem a parlar de tot el que representa i sobretot de totes les diversitats, perquè ells el que fan és representar una espècie de joc on sempre estan una sèrie d'elements que els permeten dibuixar aquestes pràctiques que ells tenen com pantalles. Jo sempre ho veig així. I aleshores els bous al carrer tenen una dificultat, que és que tenen molta diversitat depenent de molts factors. Els factors principals són, primer, el tipus d'animals que van a utilitzar, segon, els espais on ho van a fer i tercer, el tipus de joc que van a representar. Primer, el que s'hauria de parlar són dels espais, és molt important. Bàsicament se divideixen en dos espais, que són els bous al carrer, com se coneixen, que és ocupar el carrer, carrers del poble, els tanquen i creen una espècie de laberint on el bou està perdut, està totalment desorientat, i en aquests espais els elements són, sobretot, que són uns elements quotidians per a nosaltres. Quan anem pel carrer veiem, l'interpretem com aquests elements de tortura que estan distribuïts pel carrer, moltes vegades estan acumulats en uns descampats, allí són quotidians en la vida, en el passeig, quan passeges el gos, estan per ahí. Són aquests elements que serveixen per a tallar carrers. Els més famosos i els més utilitzats històricament són aquelles, se coneixen com a barreres de tisora i tenen la característica que tenen és que són estables per elles mateixes, les poses i només has de lligar-les per a evitar moviments, són molt perilloses, perquè moltes vegades el bou, quan topa contra elles, se veu la seva inestabilitat, que està mal fixada, i les mou, xafa mans, esclafa braços, han passat molts accidents. Estes són un element més modern, són molt més versàtils a l'hora d'utilitzar-les i estos són ja són cadafals que se coneixen, necessiten carrers molt amples i en molts pobles no tenen disponibilitat d'aquests carrers perquè són com una espècie de gàbia que se van posant en filera i ja donen molta estabilitat per a que la gent s'amagui. Aquests s'han de fixar a les parets, també les arranquen els bous de colps. Què signifiquen? Signifiquen un element de tortura, és l'element de tortura principal del bou. L'animal que quan se veu perdut en totes aquestes zones veu que els humans que l'estan empaitant, que l'estan colpejant, les tiren de la cua, li peguen puntades, li entren per una banda. Sabeu que els bous tenen una zona de visió que és cega per la seva posició dels ulls, aleshores veuen que un humà li apareix per ací, li apareix per allà, doncs veuen que aquests humans tenen aquests espais com a zones de refugi i ells veuen llum a l'altra banda, veuen que ho interpreten com la seva zona de fugida, estan constantment golpejant aquestes barreres i estan ferint-se, morint. N'hi ha vídeos terribles de bous que colpegen i cauen en sec per haver-se trenquen el cap directament en fer això. És un element de tortura importantíssim. Jo sempre poso aquesta perquè és molt important, de com se gasten els diners en aquelles ciutats que tenen retallades. Això és la tanca d'un parc en una zona... Museros és un dels llocs més terribles en aquest sentit, molt a prop del meu poble, i se gastaren... Ahir hi havia un parc infantil, i això és el carrer on fan els bous normalment allí, estan fent bous permanentment, i això és un parc infantil, i el que feren és, tenia una tanca perfectament en ús i la canviaren per habilitar-la i que fora utilitzable permanentment com a tanca d'ús en els bous al carrer. Se gastaren diners que després falten per a moltes coses. És una de les característiques. Què problema tenen aquests tipus d'usos? L'ús del carrer, el que passa és que el carrer no és un espai pensat per a fer això.
Aleshores, pensem que són trossos de carrer on no queden refugis pràcticament per a la gent. La gent ha de calcular molt bé, els bous corren molt i són animals molt veloços i has de saber calcular molt bé en tots aquests espais quina distància tens del bou perquè si no te va agafar segur. Què passa? Se produeixen aglomeracions en els pocs espais que tenen per a poder amagar-se i, per exemple, en Museros, en el poble on hem eixit abans, una de les morts d'aquestes 15 morts han hagut en aquest estiu, ha sigut en Museros i ha sigut precisament per això, perquè una persona inexperta corregué a un espai com aquest, estava completament ple, no pogué entrar i el bou l'ha travessat directament, li clavà la banya per l'esquena i l'ha travessat per l'altra banda, va ser una cosa terrible. La diferència està amb les places. M'agrada molt aquestes imatges perquè després ells diuen, a nosaltres, en la lluita que fem nosaltres, ens diuen que nosaltres adoctrinem els infants. En la Vall d'Uxó, que és també centre d'aquestes pràctiques, tenen una empresa especialitzada en crear joguines per a xiquets, per a que juguen en això. Tenen el ninot del retallador, tenen de tot. Ahí tens cadafals i les places. Les places són, el que tenen, la diferència és que són espais pensats inicialment i integralment per al linxament de bous. Aleshores són espais més aptes per a això, són espais que menys donats als accidents i damunt permeten una visió completa per part del públic. Quin problema tenen? Que són espais més cars perquè requereixen un lloc on posar-los, requereixen el lloguer de tota aquesta infraestructura, que és més cara que l'altra, i sobretot tenen un problema, que és que en ser una construcció necessita de més llicències. És molt més exigent el procediment administratiu de poder muntar això que allò de fer en el carrer. Aleshores, en el País Valencià, això implica estar fora de la llei, d'una llei específica que és la de protecció de bous al carrer, perquè ja entres en el terreny d'altra llei, que és la llei d'espectacles, que obliga intervenció d'arquitectes i tot això. I aleshores ells sempre eviten això, ocupen els carrers empresonen a la gent, n'hi ha gent presa en les seues cases, n'hi ha articles de gent escrita per ells que se consideren arrestats. Nosaltres hem parlat moltes vegades d'estat de setge, perquè potser comencen a les 8 i fins a les 1 o 2 del matí estàs tancat en ta casa sentint el bou com plora, com intenta escapar, i tu no pots eixir de ta casa perquè és perillós. N'hi ha gent empresonada, se produeixen, com és més perillós i menys segur, els bous aconsegueixen escapar moltes vegades, n'hi ha accidents amb gent que no vol participar en els bous i de colp i de sobte se troba un bou de cara i pateix una enganxada. Jo sóc una d'aquestes persones, jo he anat en bicicleta i m'he trobat un bou de cara. A mi no me va fer res, segur que me coneixia o alguna cosa així. I aleshores passa això, tenim un cas en Gestalgar, Gestalgar és un poble xicotet que està en el mapa, el podríem assenyalar, però dona igual. És un poble molt xicotet i una persona va patir una enganxada quan anava pel carrer i de sobte se va trobar un bou que s'havia escapat. Aquesta persona denuncià a l'Ajuntament, això va tindre un procés legal llarguíssim i la sentència i les indemnitzacions implica que és pràcticament el pressupost de l'Ajuntament el que tenen que pagar. I aquesta persona està patint el moving per la resta del poble perquè considera que com és que denuncies al poble. És una persona a la que deixaren feta pols. Bé, també és tot això, accidents, dispositius de policia que impliquen molts diners, de policia i bombers per a salvar tota aquesta gent, i mort dels animals, perquè la solució que sempre tenen és disparar a l'animal i matar-lo enmig del carrer. També n'hi ha casos esperpèntics. Jo soc del poble que jo soc, que és Almàssera, molt a prop està Albalat, on s'escapa un bou, s'escapa en Massalfassar, acaba en Albalat, la Guàrdia Civil disparà en obert, així, sense cap tipus de càlcul, al bou, la bala acaba donant-li a una persona que estava passejant per Follos. És a dir, perquè els pobles estan molt a prop, saps? Allí.
Bé, així tenim el que fan, és tancat i visible. Bé, estos elements de diversió també són aquestes piràmides, són elements super agressius per al bou, està colpejant-se constantment, està fent-se mal, i ells el que fan és aquesta pràctica de joc en el que intenten, per a mostrar la seva masculinitat, que pegue voltes, que intente pujar, que salte. Les lesions i morts de bous en aquests elements són moltíssimes. Fora ja dels espais on es fan, un altre element que diferencia molt cada pràctica són el tipus d'animals que utilitzen. Per a ser ràpid, utilitzen des de cadells, són animals de menys de 2 anys, el Algemesí, que és la nostra zona de lluita important, s'ha de fer famosa per això, fins jònecs, que són animals joves, de 2 o 4 anys, i els bous més grans. D'estos bous, l'últim més famós és, no sé si el coneixeu, el ratón, és famós, era un animal, el seu propi amo deia que cada vegada que l'havien de pujar al camió, com coneixia el que li anava a passar, s'amagava, patia estrès des del minut 1 que l'anaven a utilitzar, el seu propi amo ho contava. I és famós perquè matar a 2 persones, va ferir a més de 40 i això el feia apreciat i caríssim. Moria en el 2011 i es diu que les últimes vegades que fou llogat costà 15.000 euros una nit a soles, perquè matar persones. És que aquestes pràctiques també són... Aleshores, si tu pots dir que estigueres al voltant de ratón i fer-te el xulo i tal. Després estan l'altra diferència molt important és el tipus d'esclavitud que tenen aquests animals. El tipus d'esclavitud és si són animals llogats o són animals comprats. Els llogats, hem parlat, de ratón, són animals que estan patint una i altra vegada, la majoria femelles, en aquest cas, perquè la representació, després parlarem d'altres qüestions i se veurà, la representació del patriarcat i del masclisme en aquestes coses és evident. Les femelles van marcades perquè tenen com es diu això? En valencià no me'n recordo, un cencerro penjant. Són femelles i les identifiquen també perquè això degrada la pràctica. Si és una femella no és el mateix que un mascle. I els llogats, unes pràctiques permanents, estrès permanent, moren molt joves també perquè no suporten el que és aquesta repetició, comencen a mostrar estereotípies i actituds poc aptes, ja coneixen el que és l'explotació, se queden quiets o fan actituds que les fan inhàbils i aleshores van a l'escorxador. Estos són els que, diguem, les estrelles, este és un cerril, un animal comprat, van a les ramaderies famoses, conegudes de l'Estat, i en una esperpèntica representació també de poder, en un viatge que fan, els organitzen, perquè aquesta gent té agents comercials que està pels pobles intentant venent això, venent aquest producte. Aleshores els conviden a les ramaderies, els fan un esmorzar campero, ple de colesterol i de cancerígens allí per tot, i els representen tot això i bàsicament per a colar-los animals defectuosos. Aquest tipus de gent s'anomena això desechos, desechos de tienta. Són animals en planta perquè, clar, és com si tu poses un gos de raça, tenen aquest aspecte, però ells ja han seleccionat, n'hi ha els animals menys aptes per a la plaça de bous, ja han seleccionat animals que pateixen malalties des de xicotets i tenen les seues seqüeles, que ells coneixen perfectament, i aleshores col·loquen aquests experts en bous al carrer, s'aprofiten d'això, les 4 palmadetes a l'esquena i els col·loquen aquest tipus d'animals a molt bon preu, molt cars. Una cosa, també com el joc, perquè nosaltres estem parlant d'un joc i de pantalles, és com és, en els bous al carrer tots els animals, absolutament tots, han d'estar despuntats, han d'estar afaitats, que diuen ells. Ho diu la llei, la legislació, per a seguretat dels humans que practiquen això. El despuntat és una pràctica terrible per als animals perquè en això que fan arriben al nervi molt sovint, els fan molt mal. I damunt ells
tenen en la banya com és una part del seu cos, els permet prendre dimensions, tocar, els redueixen i no és com tallar les ungles, és molt agressiu. I damunt en tots aquests elements de tortura que representa el despuntat, que per exemple en bous reutilitzats implica que s'ha de fer diverses vegades perquè això creix i se regenera. Les modalitats, anirem ràpid. La modalitat bàsica és soltar un bou i córrer-lo, fer retallades, es fa per el dia, matí i vesprada. Hem de pensar que són els mateixos bous, els trauen una vegada, per al matí 2 vegades, per la vesprada 2 vegades també, i després els envolen per la nit, els mateixos animals. Se trata de fer retallades, mostrar-se, pavonejar-se, i això és la més habitual, normalment en bous jogats, normalment en femelles, és la més barata, i en el carrer, en lloc de plaça, és la més habitual d'aquestes 100.000 i pico pràctiques que s'han fet. Les variants, la primera, bous a la mar, res, una estupidesa impressionant, consistent en anar a un port, generalment no és una platja, moltes vegades diuen que és una platja, és un port. Consisteix en fer un recinte que queda obert per una banda a l'aigua. I la gràcia i la genialitat que aconsegueixen aquesta gent és que el bou caigui al mar. Com és un port, n'hi ha un salt. El bou no té capacitat de tornar de cap manera a terra. Aleshores ell se veu que ha fugit del linxament, se veu enmig de l'aigua, amb tots estos fent-li el mateix des de l'aigua, no té capacitat de tornar, el pànic és la seva característica principal, el que està patint, i ha d'anar una barqueta per ell, per agafar-lo de les banyes en una corda, intentar-lo pujar, l'ha de conduir a la rampeta que torna al mateix port on fan això. El resultat és atacs cardíacs, ofegaments, se moren ofegats directament, ja no poden aguantar més, són animals que no poden estar 10 minuts en l'aigua. És una pràctica de les més cruels que n'hi ha i és prou habitual en determinades zones. Després esta foto a mi m'encanta, sempre la utilitzo. Això és el bou en corda d'Ontinyent, que és un lloc on anem a parlar dels sensogats, que és una altra pràctica. És la pràctica que permet, perquè com ells consideren que aquest element de seguretat que és la corda és suficient, no requereix barreres. El bou va pel poble sense que hi hagi cap element de protecció on el fan. Res, m'agrada perquè en el País Valencià la legislació que ells diuen que s'aplica constantment prohibeix l'alcohol en els bous al carrer, i aquest un ontinyentí s'encarrega d'intentar assenyalar a quan s'espillen el cubat en la mà mentre el bou pujava les escales. Bé, és una pràctica també molt terrible perquè aquesta corda el que fa és cremar. Ells diuen que hi ha un element de seguretat que han inventat, tu el busques i no el veus mai, que impedeix el dany en el cap, però està fregant-li constantment, provocant-li cremades, sang, i també està el que és pitjor, la gent que subjecta la corda té uns 40 metres, i el joc, de la mateixa manera que en l'altra pràctica el joc consisteix en fer-lo saltar en l'aigua, així el joc principal i la diversió i el que fa que estos siguin uns machotes és que quan el bou corre, contrarrestar la seva força i desequilibrar-lo, fer-lo caure, fer-li molt mal al coll, és la pràctica habitual. Així tenim machotes. Esta és una vaca més xicoteta, estan fent-li tot això, ahir estan intentant que aconseguisca fer això, així s'ha fet algun tipus de colp i té sang a la boca. Bé, la següent és menys comuna, és el correbous, senzillament intenta imitar el Sant Fermín, és convertir el trasllat del bou des dels corrals, des d'on els tenen, on els han deixat, fins al lloc de tortura i de linxament, i convertir aquest trasllat també en un linxament. I aleshores se tracta normalment és en barreres, se tracta de fer una espècie de Sant Fermín. Este és famós perquè és el correbous en cavalls de Segorb, que es fa sense barreres. Tota aquesta gent està corrent i no n'hi ha cap barrera, cap protecció. Si se desvia un bou, bé, és la tradició, no passa res.
Ja sabeu que sobra gent o el que sigui. I cavalls moren molts. Bé, i després anem ja a la pràctica estrella, que és el bou embolat, la més terrible. És una tortura permanent, amb elements de tortura propis que deixen també senyal en el carrer. Quan vius en aquests pobles veus les argolles on lliguen les barreres, sempre estan permanentment allí, i el forat on claven aquesta espècie de patíbul que és el piló està allí permanentment, està visible. Res, consisteix en... La tortura comença des del minut 1, que el bou és a un element de tortura també per ell mateix, que és el calaix, immòbil, sense saber el que li està passant, sentint colps constantment. Se trata de lligar-li una corda al cap, com fan el bou en corda, que està enhebrada, està enfilada en aquest piló, estiren fins que l'immobilitzen el cap contra el piló, un túmul de gent se tira sobre ell per immobilitzar-lo completament i arriba l'embolador, que és un expert, li enganxa un estri de ferro a les banyes i encenen les boles. N'hi ha fotos d'aquestes que estan amb el diafragma obert per a mostrar el dibuix que fan les boles, perquè el que fa el bou és convulsionar-se de tal manera que per a intentar fugir de les boles el que passa és que aprèn immediatament que les boles no són els seus enemics, sinó perquè mentre està convulsionant-se està rebent els atacs de tota aquesta penya que està colpejant-li, estirant-li de la cua, i aleshores molt prompte aprèn que el seu enemic principal i contra el que ha de lluitar és contra la gent. És la pràctica que permet els abusos fins als nivells més extrems. Així tenim embolades. Ells diuen que això no el crema perquè tenen elements de seguretat. Ja han inventat per embolar 6 boles, 4 boles. Una cosa que s'ha posat molt comuna, que són els correbous de bous embolats. És terrible, els que s'he pogut filtrar això, és terrible veure-lo de prop, perquè això, ells el que fan és, quan estan en grup, se protegeixen entre ells, se busquen i se refugien. Aleshores, quan estan intentant protegir-se, s'estan cremant els uns als altres. I ells diuen que això no passa i que esto és ideal. Bé, així és el que nosaltres el que intentem explicar en això és el que representa tota aquesta pràctica, tots aquests rituals, en aquestes suposades normalitats que expressen allí i que són aquest tipus d'ús dels animals convertits en objectes en una característica molt important, que són objectes animats, és el que ells tenen. Tota aquesta pràctica ve d'un temps en el que no existia la capacitat d'aplicar altra forma de generar interacció, de generar reacció que no fora amb esclaus. Representa, si ho veieu bé, representa el passat, representa un temps en el que les úniques màquines que se podien accionar, que se podien fer moure, eren els animals, o els esclaus, també amb humans se podia fer. Recordeu el circ romà, també se feia així. I a mi m'agrada molt expressar-ho en el que estem jugant en campanyes com aquesta, en aquest salt, en aquest canvi, que és la basta de tas. És a dir, allà en Amèrica Llatina, per a normalitzar, per a dignificar, sobretot per a dignificar el que és el treball de persones en estat d'exclusió social, els carreteros, els cartoneros, el que han fet, una de les coses que han fet és una campanya que és americana, és interamericana, consistent en cridar al canvi, i el que representa el canvi és la mecanització, és la modernitat. Si veus les imatges, l'escena més important és el moment en què els carreteros estan entregant el seu cavall, que va anar a un santuari, i estan rebent un vehicle motoritzat, que aquest vehicle els permetrà fer el treball d'una manera més digna. Nosaltres també volem treballar ahí, després ho mostrarem més clarament, per a que se tingui clar aquest canvi necessari. Anem a parlar també ara, per enllaçar-ho tot,
de les altres pràctiques omnipresents en el País Valencià molt ràpidament. No sé quin temps me queda. Bé? De les altres pràctiques omnipresents, perquè el País Valencià és un territori on sembla que el divertiment en animals i amb aquesta patinada tradicional és omnipresent i sembla que no pugui quedar fora. Perquè té una relació molt estreta també en el que passa amb els bous al carrer. Així tenim una de les pràctiques identitàries, segons una llei que està pendent encara d'abolir, que ens declara a nosaltres com a no valencians perquè no respectem això, que és el tir i arrossegament. Res, el tir i arrossegament és una pràctica consistent en utilitzar els grans animals, aquests cavalls de tir d'aquestes races, molt ràpidament. També té moltes diversitats, però la principal és en una pista de sorra de 60 metres, enganxen un cavall a un carro que ha de carregar sacs de sorra per el doble del seu pes. I amb un carreter, un únic carreter, ha de fer-lo arribar el més ràpid possible per a guanyar i ha de fer-lo arribar abans de 5 minuts per a no ser desqualificat. Ells estan orgullosos i te diuen amb orgull que les noves normatives només permet fuetejar-lo 3 vegades en pista. I te ho diuen en orgull, què m'estàs dient? És això. Bueno, doncs, així tenim en pista, no sé, però fora de pista, este és un senyor entrenant. Aquell està en pista, aquell tipus famós, perquè jo cada vegada que jo m'he infiltrat l'he vist i és un personatge salvatge. També n'hi ha gent que els tracta correctament. Bé, també és el rotllo mascotista que hem parlat abans, en els cavalls funciona, els esclaus per antonomàsia funciona i n'hi ha gent que no té ànsia per guanyar i preferís tractar-los bé, però en fi, al final és la representació d'aquest esclavatge i que dona terreny a aquests personatges, a aquests tractants d'esclaus que tenim així. Res, el tir i arrossegament ens permet comprendre molt totes les pràctiques que n'hi ha així, que és comunes a tot, que són, hem de, a veure, el dic per així, que no se m'oblide ni una. Molt bé. Bé, jo volia parlar, sobretot, cria i selecció. Estos cavalls són races especials, igual que passa en els bous. Són races especials, animals que han de tindre una força, un pes, fills de campions, etc. Això implica que aquell que no és bo s'elimina, no el serveix. Allí teniu a un que està directament en una d'aquestes, també és fotografiat per infiltrats nostres, en una d'aquestes pràctiques directament és la carnisseria que està allí present. En la mateixa competició tu pots desfer-te del cavall, una carnisseria que te compra el cavall. Cria i selecció per a seleccionar els millors, entrenament, aquesta la vaig fer jo en aquest acte. Res, estan fent-los moure constantment, no els deixen tranquils. L'entrenament implica la relació amb el fuet, la relació amb la vara és l'element d'ells. Aquesta pràctica que consisteix en portar-los cap a la indefensió apresa, que és una cosa molt comuna en l'ensinistrament, en l'esclavatge, que és ells han d'acceptar sense por els enganxes, han d'acceptar l'esforç extrem que han de fer. Moltes vegades se queden en la sorra estacats els cavalls i els carros i no poden treure-los, estan estirant i estirant i no poden treure-los i ells intenten que els traguen i han d'assumir aquesta lluita contra l'esforç sense deixar de tirar perquè han de tindre por a aquests senyors, que estan cridant-los constantment a la forella, els colpegen al puny. Sí. I després està també, a banda de la cria i la selecció, la pròpia competició. La competició és un espai. Hem vist fa poc el cas de Mallorca on aquest home li donà aquest suposat atac i matar a colps a un cavall. Jo he vist aquesta escena, és a dir, i era aquest personatge en concret. No guanya, els dona un atac d'ira allí mateixa i a banda de lo que... No perquè el cavall ho hagi fet mal, sinó perquè no ha guanyat. I allí les escenes són dels colps, un darrere l'altre. És terrible. Bé, aquest és un dels casos. El següent és la colombicultura. Eva entrarà més en qüestió per la relació que té això, la relació especial que té això amb el patriarcat. Això s'ha de veure de prop. També la vivim, també són elements quotidians, les gàbies dels coloms
al voltant. Bé, ells viuen d'una imatge idíl·lica que tenen dels estols de coloms, amb aquestes plomes pintades, és una cosa que sembla bonica. Bé, la pràctica consisteix, per no entrar massa, en aprofitar i manipular el ritual d'aparellament d'un colom. El ritual d'aparellament d'un colom és com és un colom i una coloma, doncs el colom el que fa és inflar el pap, acosa a la coloma, està constantment damunt d'ella, li intenta tallar el vol, intenta que se pose, li fa un ball, una dansa. Esta gent el que fa és agafar això i en una sola femella fer una competició de 25 coloms mínim, normalment són entre 50 i 75, sobre la mateixa coloma. El que implica això, perquè estan picant el cap constantment, no vaig a parlar-los de com acaba la femella. Ells el que tenen és... N'hi havia un article fa poc, en el 2014, en El caballo de Nietzsche, que parlava sobre el tema del silvestrisme, que ara parlarem un poquet després d'això. I Fablia de Matos, en aquest article, deia que també és una antropòloga, deia que l'animal que emet un major nombre de cants en quant al silvestrisme guanya la prova i deixa testimoni de la seva virilitat i superioritat de mascle lluitador sobre la resta de participants. Allò interessant és que existeix una profunda identificació entre l'ocell i el seu amo, que el treball de l'ocell repercuteix sobre la identitat i particularment sobre la masculinitat del mateix amo. Això és el mateix, però d'una manera terriblement més salvatge, perquè estos se senten identificats en aquesta significació d'una violació en grup. Per no entrar massa en el que se parlarà després, dir que la femella, estos són animals entrenats, seleccionats, com hem parlat abans, eliminats els que no serveixen, els que no mostren la virilitat suficient, l'ànsia de competició. La relació d'esta pràctica... 5 minuts, ostres. En l'altra pràctica era amb la carn, la relació d'esta pràctica és amb el tir al colom, amb el tir al pitxón. Els que no valen van al tir al pitxón, a 2 euros cada uno els pot pegar un tir. Bé, la relació és que aquests animals són entrenats, han practicat el que han de fer, saben el que han de fer, són campions seleccionats pels seus amos que els adoren. La femella ha de ser un animal sense cap tipus d'entrenament, ha de ser nova, que diuen ells, és un animal verge, jove. I no coneix el terreny i la solten per a que tot això li caiga a sobre i el que més temps passa al seu costat guanya. Recorda molt al tema dels bous. M'agrada perquè l'exemple perquè allò també és un animal verge, entre cometes, perquè és un animal que el solten fora de la seva manada, fora del seu grup, en un espai tancat que no coneix de res, davant de gent experta que sap fer retalls, sap el que està passant i el sotmeten a totes aquestes pràctiques. Bé, és la representació de tot això. Teniu en el text el que representa el parany, és terrible també. Anem a ser més ràpids perquè hauríem d'anar al final. Bé, el parany enfilat són sistemes de caça que, per a ser ràpids, que converteixen el País Valencià en un punt negre de les rutes migratòries de moltes aus. És un tipus de caça no selectiva, caça animals que ells consideren en perill d'extinció, animals que no consideren en perill d'extinció. Bé, el destí, ells diuen que és per a la pràctica d'alimentació, podeu llegir-lo després, el destí és menjar-se'ls i també fer-se els matxotes i veure qui caça més. No podem entrar, m'agradaria, perquè queda molt poc de temps, però en aquestes pràctiques molt més concretes, que se donen en pobles molt concrets, la batalla de rates del Puig, on també és una representació de la masculinitat dels més joves amb els vells, i també és una cosa tradicional inqüestionable per a ells, Becerrades Cadafalers d'Algemesí, que és la meva militància principal, i
Si no, tú... Una cada uno, uno atrás. Ya Rafael Uriel. Vale, veo yo, ya es imposible. Me cago en su puta, me cago en su La mediació dels espies de VR és una cosa molt menys fastigosa en la pràctica perquè han intentat eliminar el salvatgisme de tota la resta, però també consisteix en la utilització d'uns animals que acaben fent un moment explosiu, que és esta dona que representa la mare de la Mahoma, trenca un càntir i quan cau a terra ixen uns hàmsters i els crios intenten agarrar-los i aquests animals quan els agafen són animals molt preuats perquè són els hàmsters de la Mahoma i allí els cuiden i qui els té en casa són mascotes. Però representa també aquesta pràctica del que parlàvem abans, que és allò important, que és aquest moment explosiu, aquest moment en el que has de reaccionar, que representaven els animals abans i que ara tenim moltes maneres de salvar-lo. Nosaltres li anomenem les alternatives, però bé, són altres coses. Este exemple sí que m'agradaria mostrar-lo perquè este senyor és un senyor que està practicant aeromodelisme i és vol lliure. Jo el veig com un estadi intermedi entre el que representen els coloms de la colombicultura i l'aeromodelisme, que és la pràctica moderna lliure que permet un desenvolupament de moltes possibilitats, i aquest senyor el que fa és dissenyar un aparell que el solta i ha de fer un vol el més llarg possible per ell mateix, per les seues reglatges i pel seu disseny. Si veus les escenes, s'assemblen molt al moment en què els colombaires estan explotant, els colombaires o els de la falconeria, estan mirant al cel a veure què estan fent els animals amb els altres, i per a mi representa el salt en tecnologia que cal fer, perquè de la mateixa manera que el que representa la colombicultura és aquesta incapacitat de fer-ho d'altra manera, de gent sense domini tecnològic, senzillament amb capacitat per a explotar, per a esclavitzar animals, això representa uns coneixements tècnics que s'apliquen i permeten desenvolupar altra pràctica que és totalment justa. A nosaltres no li podíem trobar cap tipus de però a això. És el que nosaltres proposaríem. Nosaltres, en el tema de bous al carrer, sobretot, en tema d'aquest tipus d'explotació animal, crec que hem de començar a pensar en elaborar nosaltres mateixos propostes alternatives tecnològiques que incorporen aquesta tecnologia i que eliminen l'animal com a instrument d'ús i com a instrument reactiu, com a instrument on els mascles el converteixen en l'altre, competeixen entre ells sense competir entre ells, perquè al final el que senzillament és un millor que els altres, perquè l'enemic a batre sempre és l'animal. Haurien d'inventar un sistema que permeta sistemes o jocs alternatius, podrien ser barats com a alternatiu, però també podrien ser cars, perquè els bous al carrer, el tir arrossegament, etc., són esports molt cars, gasten molts diners en això. I que tècnics vinculats amb les nostres idees podien dissenyar jocs alternatius que se presentaren com a pràctica alternativa en aquests pobles i que donaren aquest salt que representa, per exemple, l'aeromodelisme respecte a la colombicultura. I res més. En el que és la presentació i el text ho teniu desenvolupat d'una manera més contínua i entrant més a fons en alguns temes, sobretot en el del parany, però bé, així teniu l'exposició completa. Moltes gràcies. ...2.454 dies
distribuïts per tots aquests llocs que estan pintats així, i en 284 termes. Tot això representa 284 termes municipals de 542 que té el País Valencià. De destacar de tots aquests actes d'abús i d'explotació d'aquests animals, 2016 embolats, que són, després parlarem d'això, que són l'estrella, i sobretot a 858 cerrils salvatges, que diuen, cerriles és en castellano, salvatges en valencià. Els salvatges són els oblidats, els negats permanentment per l'explotació de bous al carrer, perquè ells tenen una frase que sempre diuen que els bous al carrer mai maten bous. Els 858 salvatges moren, perquè són bous comprats a les ramaderies, després parlarem d'això, i les ramaderies, ells diuen, després quan els preguntes, quan els dius, però tu mates als salvatges, i ells te diuen que venen de la ramaderia a consejo de muerte. És a dir, la ramaderia exigeix la mort de l'animal perquè és el seu negoci. És a dir, després d'explotar-los durant tot el dia, van a l'escorxador a morir. I ells diuen que no maten bous, però estan explotant-los constantment per a això. És aquesta. Nosaltres, jo, per a mi, que he viscut tota la vida enmig d'aquest ambient, també vivia, quan era molt xicotet, vivia en un espai que era just enfront d'uns, el que en aquella època deien uns recreativos. Eren els anys 80, ja tenim una edat. I jo, quan era xicotet, veia que elements quotidians per a nosaltres, quan anem pel carrer, veiem, l'interpretem com aquests elements de tortura que estan distribuïts pel carrer, moltes vegades estan acumulats en uns descampats, allí són quotidians en la vida, en el passeig, quan passeges el gos, estan per ahí. Són aquests elements que serveixen per a tallar carrers. Els més famosos i els més utilitzats històricament són aquelles, se coneixen com a barreres de tisora, i tenen la característica que tenen és que són estables per elles mateixes, les poses i només has de lligar-les per a evitar moviments, són molt perilloses, perquè moltes vegades el bou, quan topa contra elles, se veu la seva inestabilitat, que està mal fixada, i les mou, xafamans, esclafabraços, han passat molts accidents. Estes són un element més modern, són molt més versàtils a l'hora d'utilitzar-les, i estos són ja són cadafals, que se coneixen. Necessiten carrers molt amples i en molts pobles no tenen disponibilitat d'aquests carrers, perquè són com una espècie de gàbia que se van posant en filera i ja donen molta estabilitat per a que la gent s'amagui. Aquests s'han de fixar a les parets, també les arranquen els bous de colps. Què signifiquen? Signifiquen un element de tortura, és l'element de tortura principal del bou. L'animal que quan se veu perdut en totes aquestes zones veu que els humans que l'estan empaitant, que l'estan colpejant, les tiren de la cua, li peguen. Anirem ràpid perquè potser també per als temps, per a intentar ajustar la ponència al temps que disposem. Jo vaig a parlar de bous al carrer i d'altres aspectes, sobretot del País Valencià. Veig que ha vingut gent del País Valencià també, de la nostra terra, així a veure del que parlem. Anem a parlar de bous al carrer i de molts aspectes del que són els usos d'animals per a espectacles en aquella terra, que és prou comuna. Bé, diuen que el País Valencià és la terra dels bous al carrer. Així teniu el mapa del que representa realment, així tenim gent que és de més al sud que no té aquests problemes. Allí està l'epicentre realment de lo que representa. No és una realitat de tot el país, per molt que diguen, tampoc. L'epicentre són la zona nord, que també limita amb la zona de Terres de l'Ebre d'ací del Principat. Jo soc d'ací, estic així en el límit d'aquest epicentre, és una cosa quotidiana per a nosaltres, la vivim tots els dies. Jo soc d'un poble on se senten plorar els bous al carrer. Bé, l'última memòria que publica la Generalitat Valenciana ens diu que hi ha hagut 7.866 actes de linxaments de bous l'any 2014. 7.800.
els distribueixen en 200-454 jornades, on representava eren dos ambients totalment equivalents, perquè veies representats aquests personatges. Este és un dibuixant que ho ha expressat molt perfectament en una sèrie de dibuixos sobre el que representava això. Era l'exposició dels mascles que s'estaven exposant allí. Per a mi, els bous al carrer, quan era xicotet, jo pensava que eren els futbolins dels majors, eren aquestes persones més majors. Me portaven de xicotet, molt xicotet, a veure-los, a veure el que li estaven fent a aquells animals. I jo sempre veia aquesta equivalència entre aquell espai on estaven aquelles màquines en filera, que eren aquelles màquines arcade d'abans, sempre estaven ple aquells jocs, i ells feien les seues exposicions de masculinitat allí competint en aquelles màquines. Les xiques sempre estaven en la perifèria, com observant, esperant que ells també les agobiaren en qualsevol moment. En els bous al carrer també veus aquesta representació on ells salten a l'espai de joc, que és la zona de bous al carrer. Les dones estan en la perifèria, ocultes entre les barreres, amb els xiquets, perquè ells també s'han de mostrar cara també, han de mostrar la seva masculinitat, tenen els seus objectius de mostrar-se. Jo tinc un cunyat, en totes les famílies passa, que és taurí, i allí passa sempre. I ell diu, sempre conta, és que jo tinc il·lusió de que la meva filla em veja córrer al bou. Que dius, ja no pots, perquè aquesta panxa no te deixa, però no sé quina edat penses que estàs, però serà perillós, però en fi, jo sempre penso això, però ells tenen el seu propi objectiu i és una representació molt clara. El tema per anar més ràpid, anem a concentrar, el tema de les modalitats de bous al carrer, anem a parlar de tot el que representa i sobretot de totes les diversitats, perquè ells el que fan és representar una espècie de joc on sempre estan una sèrie d'elements que els permeten dibuixar aquestes pràctiques que ells tenen com pantalles. Jo sempre ho veig així. I aleshores els bous al carrer tenen una dificultat, que és que tenen molta diversitat depenent de molts factors. Els factors principals són, primer, el tipus d'animals que van utilitzar, segon, els espais on ho van a fer i tercer, el tipus de joc que van a representar. Primer, el que s'hauria de parlar són dels espais, és molt important. Bàsicament se divideixen en dos espais, que són els bous al carrer, com se coneixen, que és ocupar el carrer, carrers del poble, els tanquen i creen una espècie de laberint on el bou està perdut, està totalment desorientat, i en aquests espais els elements són, sobretot, que són unes